Agraïment al Centre d'Estudis perquè m'hagi convidat a participar en aquesta jornada, que a més a més, i a més a més també felicitar-los per l'oportunitat de celebrar-la precisament ara que ja està el projecte de llei al Parlament i com es destacava la inauguració aquest dematí, doncs és un moment processalment oportú precisament per poder millorar-lo amb el que calgui i fer les aportacions dels diferents juristes, dels diferents operadors que puguin millorar aquest projecte de llei si així es considera. Per incidir un cop més, però per centrar bé en definitiva la qüestió d'on te va a parar i quin és el plantejament que hi ha al darrere, que ens ho ha explicat molt bé el doctor Cerrillo, que consta que també ha estat a la gènesi, no?, i ha fet el punt de vista i el plantejament jurídic de quina és la direcció en la que va aquest projecte de llei. Efectivament, penso que és un encert que s'hagi mirat de fer aquesta, potser també condicionats, no?, per les limitacions legislatives que hi pugui haver, però penso, com deia, que és un encert que es faci aquesta orientació des del punt de vista del dret civil, de la llibertat civil, que està en tronca perfectament amb la tradició jurídica nostra i amb un codi civil tan potent i de tan gruix com el que tenim actualment, no? Aleshores, ve a encarar en definitiva el projecte de llei aquesta realitat que s'ha anat fent evident aquestes darreres dècades de la revolució digital que tots hem experimentat i penso que és un encert i tenim alguna experiència de les que s'ha fet referència a Amèrica, per exemple, que efectivament enquadra dintre del que seria l'herència, aquesta herència digital, la mort digital de la que s'ha parlat, és un bé que té una naturalesa jurídica diferent, uns béns respecte dels béns patrimonials, els immobles, etcètera, que estem tradicionalment acostumats a incloure en les herències, però crec que hi encaixa i és un repte nou que haurem d'anar desenvolupant, ser objecte d'estudis per anar-lo, com deia, millorant amb el que calgui, però que nosaltres crec que hi encaixa perfectament i que és una molt bona línia que, ja dic, entronca amb el que és el nostre ordenament jurídic català, amb la potència que té el dret civil. I dintre d'aquí vull dir que, tot i que el gruix del projecte va dirigit sobretot a la part hereditària, a la part de l'herència, com bé sabeu, de fet, regula tres situacions diferents. Per una part, el que seria la successió mortis causa i des del punt de vista de les disposicions de darrera voluntat i després quines persones haurien d'executar, quins instruments jurídics, etc. D'altra part, també després hi ha actuacions en vida de la persona. Tenim les disposicions que també podríem dir les disposicions, les voluntats digitals que es puguin contenir amb un poder preventiu. El poder preventiu, perquè ens entenguem que està ja regulat actualment en el Codi Civil de Catalunya, és aquell que és un document, és una mena de poder que s'està utilitzant molt. És a dir, avui dia, com a conseqüència de l'envelliment de la població, doncs cada vegada hi ha més la consciència, la sensibilitat social que les persones es poden trobar en una situació de pèrdua de capacitat. Estadísticament, cada vegada hi ha més persones que, no només per raó de l'edat, però principalment per raó de l'edat, que es puguin trobar en una situació de pèrdua de capacitat, doncs nomenem, designen a un apoderat que pugui ocupar-se de regir, d'administrar el seu patrimoni en el cas de trobar-se en aquesta situació de pèrdua de capacitat. I aleshores aquí també s'inclou, i també podem, amb aquests poders que s'anomenen preventius comunament dintre del món jurídic, però amb aquests poders, amb previsió d'una eventual futura pèrdua de capacitat, vull que aquesta persona, o la persona en concret, que s'ocupi també de tot el que seria referència al meu entorn digital, a tots els meus assumptes i relacions amb els prestadors digitals. Regula també aquesta situació i després, una altra, la que feia referència aquest dematí al conseller de Justícia, també a les actuacions que poden portar a terme els representants legals, bé sigui d'un menor, en el cas dels pares, bé sigui d'un tutor, en el cas d'un tutelat, que tinguin aquestes també per regular, per gestionar els representants legals
en defensa dels interessos dels menors o dels propis tutelats. Per tant, tot i que el gruix, i potser el més important des del punt de vista sociològic i també des del punt de vista jurídic, els reptes que planteja és aquesta regulació en matèria successòria, però dic, de fet, el projecte de llei regula tres situacions diferents i les dues darreres, més aviat, és en vida encara de la persona, és intervius, no és mortis causa, no? També m'agradaria, el doctor Cerrillo ha fet una contextualització que jo crec que ha estat molt aclaridora i molt didàctica per tots, des del punt de vista del dret comparat, i a mi també m'agradaria una mica, ja feta aquesta opció que ha fet el legislador català, aquesta opció una mica contextualitzar bé de què estem parlant, en quins continguts digitals, més o menys tots ho sabem, i també quina normativa és la que d'alguna manera ens pot limitar o que és la que hem de tenir en compte amb la línia ja de la regulació i de l'opció que s'ha agafat, no? Per tant, el projecte de llei parteix de que aquests continguts digitals en principi són per part d'aquestes persones que s'han d'ocupar, bé l'apoderat, bé normalment l'executor testamentari, l'hereu, el marmessó, etc. Parteix de que tots aquests continguts en principi es considera que és una gestió patrimonial ordinària. És una gestió patrimonial ordinària i, per tant, en principi, es considera que això no requereix, a part d'aquestes limitacions que puguin derivar de l'ordenament de caràcter públic, però que això no requereix uns requisits especials i que les persones que s'ocupin de la gestió mortis causa o interviu d'aquest patrimoni, això està dintre de l'abast de que es pugui regular i de que es pugui gestionar. Estem parlant, lògicament, tant a l'àmbit de les xarxes socials com a aquells continguts que una persona consumidora, per exemple, es descarrega d'una plataforma, un servidor, un proveïdor de continguts mitjançant un contracte. Crec que abans també es feia referència, ja sigui per preu o per entrega de dades o metadades, no? Les prestacions són objecte d'un contracte de contingut especial que s'anomena el contracte de subministrament de continguts digitals, que pot venir referit a una descàrrega instantània o bé continuada en el temps. En algun d'aquests aspectes, aquest contracte és objecte d'una directiva que està sent negociada en la seu del Consell de la Unió Europea i que té una data de 9 de desembre de 2015 i la que s'espera que properament pugui arribar a aprovar-se, no? Per altra part, també tenim tot el que faria referència a l'eventual biblioteca musical o literària, que això podria exigir, en el seu cas, la transmissió del suport moble conforme a les seves condicionants d'ús. Però tenim també que l'entorn digital abasta, tanmateix, els continguts digitals magatzemats al núvol, sotmeses a les condicions de l'operador, les webs personals, allotjades en servidors, subjectes a manteniment i costos temporals. I, singularment, que és l'aspecte aquest més personal, els perfils en xarxes, en redes socials, no? Negociades per companyies internacionals com LinkedIn o Facebook. Els continguts sobre el que es planteja la destinació post-mortem o post-incapacitat poden consistir, per tant, en pel·lícules, fotos, música, llibres, missatges o comentaris magatzemats o no sistemàticament. Bé, tota aquesta matèria és de la que, en definitiva, estem parlant i sobre la que estem incidint. Aquí crec que és important que tinguem en compte que està ja la regulació del Reglament General de Protecció de Dades de la Unió Europea 2016/679, aplicable des de 25 de maig del 2018, serà aplicable des d'aquesta data. La normativa sobre la pròpia imatge o intimitat continguda a la llei 1/82, la relativa a la propietat intel·lectual a Espanya, el Real Decret Legislatiu 1/96, modificat per llei 21/2014. Bé, etcètera, no? Però vull dir, aquest és una mica el marc que nosaltres aquí anem a regular el que és l'autonomia de la voluntat, la llibertat civil, però, com bé es deia abans, doncs tenim tot un seguit de limitacions que, bé, les hem de tenir en compte. Però, en general, tot el que seria aquesta disposició, aquesta regulació, aquesta gestió d'aquest patrimoni digital, en principi, en algun cas pot incidir en un contingut patrimonial com és
bàsicament la propietat intel·lectual, i per això es demana al projecte de llei una autorització judicial en aquest cas en concret, però tota la resta, en principi, a part d'aquestes limitacions, legislació, protecció de dades i demés, sí que entraria en aquesta gestió ordinària, per tant, és regulable via intervius o mortis causa. Bé, aquí hi ha un plantejament d'inici que jo els he de dir, nosaltres ho hem debatut molt en la comissió de codificació, hem reunit ara recentment, aquí està el director general i també ell, amb nosaltres hi ha assistit i hem participat al ple de la comissió de codificació, a l'observatori on està reunit el bo i millor, podem dir, de la nostra comunitat jurídica aquí a Catalunya. Aleshores, hi ha una pregunta que alguns que potser no han estat tan amatents o no han fet tant el seguiment del projecte de llei, hi ha una pregunta de principi que molts es fan dir, escolta, això era necessari? Perquè, de fet bé, l'hereu o el marmessó ja es podria fer, no? Si hi hagués una disposició en aquest sentit en el testament o fins i tot sense haver-la. I el principi general de que allò que no està prohibit, en principi, es pot fer o es pot regular. Potser sí, segurament sí. Ara bé, jo crec que també després d'analitzar-ho, de debatre-ho, de parlar-ho, d'una mica transmetre aquests plantejaments encertats i aquesta línia en positiva en la que es vol actuar, penso i pensem la majoria de juristes que estem en aquests organismes, els que puguin haver fora segurament també, però que sí que realment és positiu, i aquest seria el meu punt de vista també. Sí que pot ser convenient. Per què? Perquè per una banda té un efecte didàctic important, no? Escolti, és important que vostès pensin en aquests aspectes que tenen una transcendència, de vegades econòmica, però de vegades sense ser econòmica inclús encara més transcendent, no? Els aspectes de la nostra intimitat, de la nostra personalitat, de la nostra... Bé, això, doncs, pensi, perquè a la millor vostè ja li va bé que ho faci l'hereu, però a la millor no, a la millor prefereix una altra persona que s'ocupi d'aquests aspectes més personals, etc. Doncs és bo que quan vostè pensa en la seva successió, doncs pensi també, i això és una crida que ens fa aquesta norma, a regular i a disposar de cara al futur el dia que vostè no hi sigui, o si és el cas, en un cas de pèrdua de capacitat, doncs com voldria que això es gestionés, qui voldria que se n'ocupés. També és positiu en el sentit que estableix una regulació des d'un punt de vista civil, però també és important. És a dir, què és el que poden fer aquestes persones que s'hagin d'ocupar de l'execució d'aquestes voluntats digitals, què és el que poden fer ja per llei, si no es diu el contrari, quin camp de l'autonomia de la voluntat pot tenir la persona que fa aquestes disposicions de cara al futur, quins casos o quines coses no es poden fer, què és el que necessita, per exemple, abans ho dèiem, autorització judicial, quan hi hagi, per exemple, es tracti de donar de baixa continguts de caire patrimonial, doncs, en definitiva, s'estableix una regulació. Ja és important, això és una primera passa, i som pioners en aquest sentit, doncs, una regulació que, en principi, doncs, com que això tindrà uns contrastos importants al món jurídic, després també, quan arribarà al Parlament, que al final doncs, és un primer pas en aquest sentit, i creem que pot ser útil. A més, la llei, el dret civil, és un dret, al nostre cas, que abans es deia, no? Que ve de molt lluny, de segles, el dret civil català, i justament en l'àmbit successori té un gruix important, està reconegut internacionalment, som un referent en l'àmbit del dret de successions, però hem de donar resposta a les necessitats de la societat en cada moment. Això avui en dia és un fet rellevant, és una necessitat social, i està molt bé que el Codi Civil i el Codi Civil de Catalunya doni una resposta a aquestes necessitats de la societat. Per tant, la meva valoració és globalment positiva. Després, tot i això, els hi faré algunes observacions que de tot el que he pogut anar parlant aquests dies amb els diferents juristes i per mi mateix, doncs, que potser encara té, per això està en el Parlament i hi haurà la possibilitat de poder-lo millorar amb aspectes concrets, però crec que el gruix, el plantejament general que es fa, em sembla adient i positiva, i en faig una valoració positiva. El gran repte, des del punt de vista estrictament jurídic, una mica la meva intervenció o la nostra s'ha demanat aquesta visió jurídica, el gran repte que té aquest projecte de llei, des del meu punt de vista, és
integrar-lo bé, que no grinyoli el nostre dret successori. Sobretot això entra dintre d'un sistema de dret successori català que està molt evolucionat, molt madurat, molt perfeccionat i com que els deia, és un referent que gaudeix d'una acceptació general dintre del nostre món jurídic i que això es faci d'una manera que, ja dic, que no grinyoli i que no generi disfuncions dintre aquest ordenament. En aquest sentit, i abans s'hi ha fet referència, la iniciativa va partir del propi Departament de Justícia i de la pròpia Direcció General de Dret, ens va venir ja un text d'un esborrany d'avantprojecte, però hi hem pogut treballar i hem pogut participar des de la Comissió de Codificació, hi hem estat setmanes i hem fet aportacions i crec que en línies generals, ja dic, té alguns aspectes que crec que poden ser millorats, però en línies generals crec que aquest gran repte que jo penso que és des d'un punt de vista jurídic el més important, crec que queda superat i queda ben encaixat. Aquí també és important aquesta ubicació dintre del sistema successori, és a dir, aleshores estem introduint primera uns continguts nous amb el que seria l'herència d'una persona que fins ara no estaven regulats, aquest contingut digital, vull dir que forma part més aviat moltes vegades, en algun cas pot ser patrimonial, però moltes vegades de tipus personal, de caire personal, etc. Però bé, estem incluint aquesta normativa i després també la regulació concreta que se'n fa també introdueix una excepció important respecte del nostre sistema successori, és a dir, en principi les disposicions de darrera voluntat de caire absolutament general, el nostre Codi Civil, el nostre dret civil, s'han d'atorgar amb testament, amb codicil o memòria testamentària davant de notari o, en els casos que prevegui la llei, la memòria testamentària per a qüestions molt concretes i de menys valor econòmic. És una excepció perquè aquí es preveu un document administratiu que pugui ser atorgat. Jo crec que la solució que es dona, que ja hi havia en el text inicial, perquè hem de garantir la màxima seguretat jurídica, com es deia, i ja s'ha de trobar aquest equilibri, crec que és bona. És a dir, el que es preveu amb el projecte de llei és que el document administratiu només tindrà eficàcia en el cas de que no hi hagi disposició de darrera voluntat, que no hi hagi un testament, que no hi hagi un codicil, bàsicament, no? Penso que això està molt bé perquè manté la lògica i manté l'equilibri del sistema. La persona té l'opció de designar en el document administratiu, però jo el que crec és que això el que provocarà és que normalment quan anéssim a fer testament, doncs i pensarem, en parlarem, amb notari d'alguna manera, dir, escolti, vostè ha pensat que també hi pot incloure aquí una regulació, vol que se n'ocupi l'hereu, vol nombrar una altra persona, un marmessor, etc. Bé, doncs jo crec que aquest equilibri i que això bastants juristes, sobretot l'altre dia al ple de la Comissió de Codificació, inclús alguns que ja porten dècades amb el dret civil i tal, diuen, escolta, això és fonamental, sobretot té que quedar molt clar que aquest document administratiu, que està bé que també hi hagi aquesta opció, però que sigui només amb defecte el projecte de llei, això jo crec que està clar, i després, com a correspondència, ho dic perquè és aquest encaix, el que jo crec que realment és important i que s'ha de fer bé. Llavors, aquest registre que es crea, aquest registre administratiu, clar, s'ha de lligar amb el registre de darreres voluntats, perquè si hi ha un testament o si que en principi no consten en aquest registre administratiu, doncs queda sense efecte la designació o que s'hagi fet i que consti en el registre. Jo crec que això queda molt clar a la disposició, sembla que és a la disposició addicional tercera, a l'apartat tercer, que es fa condició sine qua non, diu, escolti, l'accés al registre quan ja ha mort la persona, no? L'accés al registre de voluntats digitals és reservat al titular atorgant i un cop mor el titular a les persones que s'esmenten als apartats següents, sempre que acreditin pel mitjà de certificats de darrera voluntat que el causant no ha atorgat disposicions d'última voluntat. Ho diu d'una manera indirecta, ens podríem plantejar si ho pot dir encara més expressament, però bueno, sembla molt clar. És a dir, no hi ha, aquestes persones ja no tenen accés a que se'ls lliuri un certificat i a procedir amb aquesta, a procedir doncs a la designació de qualsevol persona que pogués estar designada, perquè ja en la mesura que el certificat de darreres voluntats acrediti que hi ha un testament, ja queda sense efecte. Jo crec que l'article ja queda força clar. Penso que això manté aquest bon equilibri que es deia. Crec que és fonamental, i algun diputat també, doncs, que en la tramitació parlamentària aquest és un punt que considero i considerem la majoria de juristes essencial, i crec que hi ha aquest bon equilibri entre aquest respecte a la llibertat
individual de la persona, la llibertat civil en aquest aspecte, poder fer doncs, la seva disposició de les voluntats digitals i alhora el manteniment del nostre sistema successori i la preservació de la màxima, seguretat jurídica. Bé, dit això, aleshores, algunes observacions que des del meu modest punt de vista i també recollint algunes altres, hi ha hagut un informe de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, etc., que pensem que a la millor podrien ser positives. Hi ha una objecció així d'un caràcter bastant general i també valdria la pena tenir-la en compte. Des d'alguns àmbits, per exemple, l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació en fa referència, sense entrar en el que és el contingut. I, escolti, està bé això, ens sembla positiu. Però, precisament, per mantenir l'equilibri dintre del que és tota la regulació del Codi Civil, el llibre quart, en matèria de successions, sembla en algun moment massa invasiu. És a dir, escolti, no perdem de vista, ara hi ha un projecte de llei, però no perdem de vista que aquesta és una matèria molt concreta, l'àmbit successori és molt més ampli i aleshores que no fem en algun moment concret tanta incidència en aquest punt que aleshores desequilibrem la regulació, perquè vist en perspectiva d'aquí uns anys de tal, bueno, al final aquest és un dels aspectes de la successió, novedós, important, però tampoc no pot ser que aleshores això sembli ja el més important o l'únic que l'herència. Ho dic perquè aquesta és una observació que s'ha fet, que no tant el contingut, insisteixo, i aquí alguns fan referència a que la regulació potser estaria més bé, s'ha fet aquí en la part general, quan està parlant dels testaments, és una sèrie de principis bàsics, el que és la normativa successòria, alguns juristes diuen potser estaria més bé a l'apartat dels marmessors, perquè no deixa de ser un marmessor particular, etc. Bé, podria ser una observació, a la millor a tenir en compte, però sobretot el que l'observació que des del meu punt de vista sí que té una certa consistència en aquest sentit de que pot tenir unes... Ja, serien dues. Per una part, l'article... Esperi, aquí tenim l'article... Per una part, la regulació que es fa al 222.2, el poder en previsió de pèrdua de sobrevinguda de capacitat, torno al cas aquest que dèiem de disposició pel cas de que la persona perdi la capacitat, que pugui anar al poder. En aquí, clar, en els textos inicials, com que els que hem fet una mica el seguiment hem vist, hi havia només un paràgraf, hi havia un apartat. A mi em semblava més adient. Jo crec que tot el que aquí es vol dir podria cabre. Llavors, un article que és molt important, perquè pensin vostès que aquest article, com els deia abans, que s'està utilitzant molt, perquè de vegades la persona diu, bueno, escolta, jo si arriba un moment que perdo la capacitat, normalment moltes vegades és un poder general, que a la millor es fan entre els cònjuges, els membres de la parella estable, de vegades els dos, a la millor a favor dels fills, de caràcter mancomunat. Bé, estan pensant, llavors aquí, clar, és un poder general, sobretot l'àmbit patrimonial, per poder fer operacions diguem, financeres, de moviments de comptes bancaris, de caire patrimonial, inclús per fer una venda, per fer una hipoteca, està tot en els poders. Aleshores, clar, aquí és molt important, perquè després els altres articles, els altres paràgrafs, aquí regula, diu, escolti, però si aquesta persona, clar, això és per evitar una incapacitació, aquest tipus de... Aleshores, és quan la persona, no sé, Alzheimer, no? Seria el cas, una persona que queda en coma arran d'un accident, no? Llavors, per evitar una incapacitació, que sempre és dolorosa, és un procediment llarg, han d'intervenir els metges forenses, etc., doncs amb un poder d'aquesta mena pot moltes vegades ser suficient, perquè jo, quan estava en perfecta capacitat mental, ja vaig decidir qui volia que s'ocupés de les meves coses, dels meus afers i del meu, de la gestió del meu patrimoni, quan, si jo em trobés en una situació en aquests termes. I aquí està regulat, diu, escolti, però si malgrat tot s'anés a una incapacitació perquè es considerés necessària, etc., doncs, aleshores
normalment decauria el poder. Està regulat tot el mecanisme que, ja dic, regula múltiples relacions patrimonials i jurídiques de la persona. Aleshores, introduïm, que ens sembla tots bé aquesta possibilitat, i també pot vostè en aquest poder parlar dels voluntats digitals. Però establir tres articles quan l'altra regulació, bueno, tres apartats, ja té també tres apartats, jo crec que hauríem de... És massa invasiu. O sigui, penso que el que es diu amb aquests tres paràgrafs, amb un esforç tècnic, o almenys ho intentarem a la Comissió de Codificació, potser amb un, dos, jo crec que fins i tot amb un tal com està de primer, podem dir el mateix, i no és perquè queda desequilibrat tal com està ara. Bé, en el cas del testament, quan es diu el 421.2, una mica el mateix, no? Primer defineix el testament. En el testament, el causant ordena la seva successió mitjançant la institució d'un o més hereus, o pot establir llegats i altres disposicions, que és una mica el frontispici del dret de successions, tot el que es pot fer en el testament. En el segon, amb un paràgraf doble llarg, doncs aleshores parlem de les voluntats digitals. Alguns diuen que això també sembla... Llavors, que aquest article, a la millor, aquest segon apartat que s'introdueix, podria fer-se de caire més genèric. Hi ha tot un seguit de coses que no estan regulades i que es poden fer en testament: reconèixer un fill, fer una disposició sobre l'assegurança, constituir una fundació, una mica encabir-ho dintre de dir, escolti, en testament, entre altres disposicions, també es pot, doncs, això, constituir una fundació, reconèixer un fill, doncs manifestar les voluntats digitals, designar la persona. Potser quedaria més equilibrat, no variant per a res el sentit de la normativa. Ja m'han donat queda un minut o dos més, només alguna petita observació. Hi han dos articles que potser s'ha de mirar, és a dir, el 411.10.5, que potser el sentit no, diu, si el causant no ha expressat les seves voluntats digitals, l'hereu, el legatari, el marmessor o l'administració de l'herència podran executar les accions. No pot ser correcte això, perquè si no ha dit res, llavors quin de tots aquests, no? Això, si no ha dit res, ho hem de dir, ens hem de mullar, no, no és un o l'altre o l'altre o l'altre, això s'ha d'aclarir. Això sí que està bé, quan diem que ell designa, pot dir que sigui l'hereu, que sigui el llegatari, que sigui el marmessor o tal, evidentment, però si no ha dit res no podem dir alternativament qualsevol d'aquests. El text s'ha de mullar, ha de dir qui seria, no? I després hi ha un altre precepte, però ja són, ja dic, tot això són millores tècniques, que no és la columna vertebral del text, que em sembla encertada. I acabo. Sí, aquest mateix 411.10, a l'últim paràgraf, diu, el supòsit que la persona atorgant de les voluntats digitals o la persona designada per a la seva execució tinguin la capacitat modificada judicialment, s'ha de garantir que es tingui en compte la seva voluntat i la seva participació en la presa de decisions per mitjà dels mecanismes o suports necessaris. Clar, pensem bé què estem dient aquí. És a dir, la persona atorgant de les voluntats digitals. Estem amb l'article 411.10, és a dir, en cas de mort. O sigui, aleshores, en cas de mort, per definició s'executaran aquestes voluntats digitals quan hagi mort. Per tant, la voluntat del que ha atorgat les voluntats aquestes digitals no pot ser tinguda en compte. En vida, diguem, no, això no és operatiu encara, perquè serà el dia que falti, i quan hagi mort, doncs ja no se pot, la seva voluntat no. Això i després també diu, o bé la persona que ell ha designat, si fos la que se li modifiqués judicialment la capacitat, el que dèiem normalment la incapacitació, aleshores també seria en compte la seva voluntat. Bé, aquest sí que estaria viu, no?, si s'arribés a executar aquestes voluntats digitals, però no sé fins a quin punt té sentit que, diguem, aquest executor, que seria una mena de marmessor, etcètera, si no és el propi interessat, és l'executor, la seva voluntat, si perd la capacitat ell. Jo crec que tot aquest apartat jo crec que ha de ser replantejat. Dit això, tinc algunes qüestions més, però que són molt de detall, de millora tècnica. Insisteixo, faig una valoració positiva, fins i tot bastant positiva, i segur que entre tots el podrem acabar d'anar millorant. Gràcies. Moltes gràcies. Efectivament, aquest era un dels punts que pensava que després podia sortir al debat, perquè sembla que aquí hi ha un petit desplaçament, i això té el seu sentit en el marc de la tutela i en el marc de les disposicions, i que per algun
per algun tema de redacció en últim moment queda aquí, però segurament s'hauria de resituar, em sembla.